Bona nit, benvinguts telespectadors, aquí una nit més amb l'streaming de Per l'Esquadra de Lligues Lleida. Avui retransmetent el partit d'aficionats de primera entre el grup Nayox i l'Autorecanvi Segre. Acaba ara mateix de començar el partit, aquest partit que tanca la jornada d'aficionats de primera aquest dijous aquí al Municipal de Gardeny. Desgranarem aquí els dos equips, els de blau, el Nayox taronja, Autorecanvi Segre. El Nayox a la porteria, ara aquí prova un xut llunyà, Roberto, per part de l'Autorecanvi Segre, i aquest surt aquí a les immediacions ara de Hacha, el porter del grup Nayox. Ja tenen ara a mitjà Antoñito que rep d'esquena una altra vegada pel seu company perquè la intenti xafar. Aquest és Sanfu una altra vegada per Antonio que la xafa i ha estat a punt, al final sí, recupera la defensa de l'Autorecanvi Segre. Avui aquí estem al Municipal de Gardeny. Òscar qui li dona una altra vegada, aquí amb banda dreta Òscar per Roberto que la té al mig del camp, aquí atxutxant un jugador del Nayox a veure si li podia prendre aquest esfèric. Al final marxa molt bé triangulant, aquesta pilota es perdrà, no, al final no, torna a recuperar i cap enrere a tornar una altra vegada amb zona 1 l'equip de l'Autorecanvis. Intentava ara una passada en profunditat que ha sigut interceptada, però no, la perden. Jugada perillosa al pic de l'àrea, se'n va d'un, se'n va de dos. Xafa intenta aquí fer una ruleta Lorenzo i no li ha sortit. Però la torna a tindre Roberto grande per Lorenzo que intenta fer una mitja volta. Li deixa el seu company. Aquí intentava ara el xut en Jaume i surt desviada per damunt del travesser de la porteria defensada per Hacha. Ja saquen aquesta esfèric. Grup Nayox amb la pilota als peus a la zona de mitjos. Per un, per l'altre. Aleix ara que intentava aprofundir pel seu company i aquesta pilota és per línia de fons. Ara el porter d'Autorecanvi Segre, Marc González, que li donarà a Òscar una altra vegada aquí calmant el joc. Estan aquí els dos equips intentant marcar territori, intentant ja jugar i arribar ràpidament amb línies ofensives per poder intentar aquest primer gol avui aquí al marcador del Municipal de Gardeny. Molt bona recuperació de l'equip d'Autorecanvis. Marxa sol, intenta el xut. Gol de Jaume. Gol d'Autorecanvi Segre. El primer al marcador del Municipal de Gardeny. Aquí estem al minut, ara ho mirem. Minut 5 d'aquest emocionant encontre d'aficionats de primera contra los azulones, que avui és los azulones contra los de naranja. Intentava ara el grup Nayox un atac ràpid per desfermar la defensa de l'Autorecanvis, però aquesta no s'ha vist sorpresa. Saque de porteria cap a dalt perquè la lluiti que deixa aquesta pilota morta a possibilitat dels 2-0. Gol de Roberto, gol d'Autorecanvi Segre, el segon a la compta golejadora. Aquest és el grup Nayox aquí, hauria de intentar armar una miqueta més la defensa perquè si no això serà un partit dur per ells, però no està tot dit, Són 6 minuts d'aquest encontre. Això no és com empieza, sinó com acaba. Això, aquí tenim, avui tenim el nostre president, aquí, l'Àngel Castro, també amb nosaltres transmitint aquest partit per streaming. I tu, hi jugues?
Aquí hem de fer de president, hem de fer de locutor, hem de fer de lo que faci falta. Això és bo, El això és partit ha bo. començat autorecanvis, molt bé, molt irregular autorecanvis. Aquest any d'equip per estar lluitant a dalt per la Lliga, però bueno, va començar malament la temporada, molta igualtat, molts partits els ha perdut per un gol de diferència, i igual estan últims a la classificació com podien estar tranquil·lament a meitat de taula o amunt. Sempre diem, no? La igualtat és màxima de totes les categories i no és menys aficionats de primera. És el que dèiem, autorecanvi Segre, farolillo rojo, però mireu, 2-0, i això serà falta a favor de l'autorecanvi Segre, i això és el que dèiem, 2-0, 7 minutets de partit, i aquí el Municipal de Gardeny es posa per davant amb aquest marcador, de moment, per què no dir-ho, contundent. Ara sembla que el jugador número 5 del grup Nayox s'ha fet mal amb aquesta jugada totalment fortuïta. En David Huguet ja s'està recuperant, s'estan interessant pel seu estat. Va coix una mica, però no li impedirà disputar el que resta de partit. El que dèiem, president, avui partit interessant. Aquí aficionats de primera, lliga molt competida. Sí, el que comentàvem, tenim el millor exemple fa 2 setmanes, Lleida Ester ocupant l'última posició i s'imposa el líder, el Jesús Morebanistes. És el nivell, la igualtat que hi ha, no hi ha cap equip que li passi la mà per la cara a l'altre. Pot haver algun resultat que sembli vist des de fora escandalós, però res té que veure amb la realitat, perquè la majoria dels partits a falta de 5 minuts estan tots per decidir. No, i aquí veiem avui la realitat. Guanyant l'autorecanvi Segre al grup Nayox per 2-0. Aquí, al Municipal de Gardeny, amb l'streaming per l'esquadra, pel nostre Facebook Live de Lligues Lleida. Ja la torna a tindre amb línia medular. Autorecanvi Segre, que intenta aquí una triangulació molt bona perquè pugui arribar a les immediacions de Hacha. Aquesta pilota expert. Intentava Juan García fer el xut o intentar crear aquesta jugada de perill, però al final no ha pogut ser. Pilota amb línia defensiva pel grup Nayox. Aquí ara remenant una miqueta intentant otejar l'horitzó per a veure si algun company que es desmarqui que pugui passar-li. Al final intentant aquí aquesta passada interceptada per aquest autorecanvis. Ja la torna a tindre també l'equip del seu míster de Juan Maviudes. Un clàssic de Lliga Lleida, del Fut Lleida, de tota la vida. La història del futbol 7 aquí a Lleida és un dels clàssics. Haig amb la als peus. De tota la vida, ho dia aquí el nostre president. Una altra vegada el Nayox que intenta sortir amb pilota controlada. El que estem veient, Nayox intenta una miqueta més jugar la pilota. Autorecanvi Segre amb un contracop letal, com ho ha demostrat. I això és el futbol. De moment 2-0, 2 arribades, efectivitat 100%. Sí, la recupera una altra vegada autorecanvi Segre. Hem de tindre en compte que Nayox aún tiene que aparecer Antoñito Vera, y sí, que apareixerà. Després parlarem dels màxims golejadors. Allí està. En un moment o altre del partit apareixerà i deixarà el seu sello d'identitat, no? El seu segell identitari. Òscar amb aquesta pilota que intentava era controlar. No la controla i la recupera el jugador de l'autorecanvi Segre, Jaume. Jaume una altra vegada, però no, al final se la quedarà amb sola de mitjos el grup Nayox. Antoñito que la demana. Aquí la té, el killer que dèiem. Una altra vegada ara cap enrere, ben cobert a la seva zona defensiva l'autorecanvi Segre. Fa un canvi d'orientació, un altre canvi d'orientació perquè pugui arribar, en aquest cas, el número 2, Aleix Piñero, i al final aquesta pilota és per línia de fons. Va guanyant terreny Nayox, el partit ja s'està ficant, ha estat una entrada freda, s'ha trobat amb 2 gols d'autorecanvis, però allà estaran. Oh, i tant, això que ningú dubti que donaran guerra fins a l'últim moment, i més el grup Nayox. Quan haguéssim marcat el tercer ja podem marxar tu i jo cap a casa, no? Sí, no? Amb el que estàvem dient. Bueno, això a vegades sol passar, que dius una cosa i es compleix l'altra aquí al món del futbol. La té ara. Intentava el xut, no? Amagava Jaume, però al final li pren a Antonio aquesta pilota i aquí intentant sortir al contracop d'una forma ràpida, però replegava molt bé la defensa de l'autorecanvis. Aquí ara un vot, 2 vots i Roberto al final es fa una pilota. Intentava anar a marxar del seu rival, però aquest Antonio lluitarà per l'esfèric i aquest sortirà
de banda a favor de l'autorecanvi Segre. Ja és el que deia el nostre president, ja es vislumbra aquí la pressió alta, que també han de fer ara, per una altra banda. Si no, serà més complicat fer el gol. A poc, la defensa de Grup Nayox d'autorecanvi se sentirà pressionada i agobiada pels constants atacs del Nayox, no? I les contres és la seva arma que haurà d'utilitzar per és la seva arma favorita. Ui, el tercer que pot arribar és la seva arma favorita, ja ho dèiem. 1, 2, 3, triangulació molt ràpida. En aquest cas, Juan, que li donava pel seu killer, i aquest, a boca de gol, quasi, ha fet el tercer al marcador. Això és la Lliga d'Aficionats. Igualtat al màxim. Saque de banda. La intentava ara, controlar molt bé amb el 1, 2, 3, 4, 5. Sembla Ronaldinho, aquí cap enrere. Una altra vegada li pren la pilota el Grup Nayox. Aquí ara per Antonio que intenta veure els seus companys. Intentava un xut molt llunyà, ben tapat per la defensa, ben tapat per Jaume, però aquí lluitant entre Jaume i el del Nayox perquè al final la pilota acabi per sacada de banda. Una altra vegada Nayox que intenta ara arribar a les immediacions del Marc. No, roben una altra vegada la pilota. Els ja està costant, president, una miqueta també aquesta defensa numantina. Volen però ben no replegada. Poden. Volen però no poden. Està molt bé, autorecanvi estancat. Molt bé. I ara jugada de perill, però ara sí que poden agafar una miqueta el contracop. És un 2x3, molt bé aquest, i intenta marxar. Antonio li demanava des de la banda esquerra, no l'ha vist el seu company David, i així la pilota Marc una altra vegada per Òscar que l'obre a banda esquerra. Aquest intenta una passada en profunditat i és per la línia de banda. Aquí estem, Municipal de Gardeny, al minut, uns 12 minuts. 12 minuts portarem ara d'aquesta emocionant primera part. 2-0 al marcador. 13 i mig. 13 i mig. Aquí ara intentava ara el seu cap i també la seva alma mater del Nayox. Intentava la centrada i aquesta centrada no ha sorgit l'efecte esperat. Pilota recuperada per l'autorecanvi Segre. El senyor José Ramón Valle aquí, també un altre històric del futbol set lleidatà. Bona passada ara. I del Sala. Si diem abans del Juanma, no? Entre el Juanma i el José fan molts anys. Sí. No vull dir d'edat, vull dir de jugar, que també. Ja comencen a tindre més anys que una palmera, no? Però que fa molts anys que estan José Ramón amb el futbol sala, va començar allí, després van fer el sala, futbol 7, però sí, un clàssic també Dos clàssics aquí jugant, un contra l'altre, això li diem. Aquí la porta la pilota, intentava una passada per Antonio, intentava ficar el cap, però Marc, avançant-se amb aquesta acció, li pren i recupera la pilota. Una altra vegada la té Òscar que intenta donar-la al mig, es queixa d'una possible falta però l'àrbitre diu que no. Aquí Jordi una altra vegada amb la pilota als peus al mig del camp, aquest també és un bon pelotero per Antonio a banda, ha pegat quasi a la línia de cal, fa el centre, intentava aquí ara passar-li el seu company, talla aquesta trajectòria amb el cap, la defensa del autorecanvis, i això Roberto es farà, Roberto el Kaiser Emperador, una altra vegada dona per aquí, per banda dreta, Roberto que se'n va, que corre la banda, per poder arribar i fer la centrada, intentarà trobar el seu company que està desmarcat, la controlava molt bé amb el pit, però la defensa del Nayox aquí ha estat ràpida, i ha desmalatat aquest jugador, però molt bé ara Jaume, aquest pas en profunditat, no ha tingut un bon control, i la defensa del grup Nayox que ha pogut treure-la, cop d'esperó per Antonio perquè la salvi, li demanava Jordi per ficar-se dintre el partit, necessita un gol. Pues mira, si abans ho dius, abans quasi ho és. Aquí, gran xut amb línia de 3/4 de grup Nayox que surt fregant el pal de la porteria defensada per Marc. Això és Lliga Lleida, aquí estem al Municipal de Gardeny amb el futbol 7. Aquí també un partit emocionant, dos golets aviat de l'autorecanvi Segre, però això ha canviat, aquí ha canviat el guió, Nayox ja està de la son de les orelles
i ara també comença a apretar el seu rival. De generar perill clar, autorecanvis, fa el seu joc, tancades a darrere, replegats, que pressiono i que ataco Nayos, que és el que li interessa pel marcador, i ells surten a la contra molt bé, i en una d'aquestes... I més amb aquest resultat, que se'ls ha ficat de cara molt aviat. Saque de banda ara el grup Nayox, la té... Oh! Gol de David Huguet! Golàs que Marc no ha pogut res més que quedar-se-la. El que dèiem també, 100% d'efectivitat amb els dos equips. 2 arribades de l'autorecanvis, 2 gols, una arribada del Nayox i una altra. Si això continua així, es veuran molts i molts gols. Municipal de Gardeny, grup Nayox 1, autorecanvi Segre 2. Al minut 17 de partit entra el partit ara sí Nayox, i ara canviarà el cuento que hem vist fins ara canviarà. Aquí ara intentarà també obrir-se una miqueta amb línies perquè un golet més i l'empaten, o que pot ser el tercer. L'ha creuat molt ara el davanter de l'autorecanvi Segre, i a punt ha estat de marcar el tercer. A punt ha estat de marcar el tercer. Defensa del Nayox una altra vegada, que jugarà cap enrere perquè al mig del camp la intenti controlar Antonio, que aprofundia aquesta pelota per José Ramón, però no li ha arribat aquest esfèric. Aquí ho tenim una altra vegada a línia defensiva, remenant la pilota, ben replegats a l'autorecanvi Segre, veure-les venir. De moment va guanyant 2-1. Aquesta pilota és el que diu el president, Sí, 3 punts serien 3 puntazos. Una altra vegada Òscar per Jaume en línia defensiva, jugador aquest interessant, on va jugar a les categories inferiors del Futbol Club Barcelona. Sí, aquí també tenim figures. Jaume una altra vegada que intenta donar-la a Roberto, aquest és agafat pel seu rival, i l'àrbitre de l'encontre, en Daniel Caberizo, que xiula la falta a favor de l'autorecanvi Segre. Això ja s'està igualant, Àngel, això ja està més igualat. Sí, o sentenciava autorecanvis o es ficava al partit Nayox. Ha estat aquesta segona opció, Nayox està dintre i ara això canvia. I ara espera, ha canviat. Vigila aquí. Oh, que bé, intenta controlar aquí aquesta pilota i a les mans d'Hacha. Una altra vegada grup Nayox amb la pilota controlada, Lo que dèiem, ben replegadets darrere, autorecanvi Segre, veure-les venir una mica més tocados al grup Nayox. Intentava ara sí, en profunditat amb Antonio Vera, que la té, intenta donar una altra vegada al seu company, però molt bé. Aquí Òscar amb la defensa, Jaume que li està demanant per banda esquerra, ha arribat Jaume que podria ara, però ben s'ha replegat molt bé replegat aquí la defensa del Nayox, i aquesta pilota que acabarà per saque de cantonada. Portem 20 minuts de partit, 20 minuts d'aquesta primera part. Aquí estem amb els aficionats avui de la primera divisió d'aficionats al Municipal de Gardeny. Pilota cap enrere perquè intenti ficar-la a dar una pilota bombejada amb bon criteri aquí, la trella el defensa del Nayox, però al final és per línia de banda. El llançament anirà Òscar per l'equip de l'autorecanvis. I ara a veure quin company té desmarcat. Al final li dona a banda, li torna a donar enrere perquè ell la pugui controlar. Mig per Roberto que intenta de marxar. Aquí el grup Nayox pot armar un ràpid contracop. Així és per banda dreta, al mig una altra vegada. I aquí Marc, segur, després de que Òscar no fes un remat, no un control que se li ha escapat, i per poc, Àngel, per poc. Aquí era... Comença a veure la porteria de Marc agobiada, no? Agobiada pel Nayox. Ara mateix Marc, el porter d'autorecanvis, se sent agobiat, està agobiat des de la pressió i els atacs de... És el que està patint una miqueta més ara. Als 5 primers minuts ha patit molt Hacha i ara Marc està
patint les envestides ofensives del grup Nayox. Sí, Ja amb la pilota als peus. Más agobiado que Belén Esteban en cifras y letras. Ara mateix és una situació complicada. No me l'imagino, Àngel, no me l'imagino. La té una altra vegada, grup Nayox amb línia de mitjos. Intentava ara Antonio marxar i donar-li la desmarcada al seu company. Aquest cap enrere perquè amb línia defensiva José Ramón la toqui. L'obri a banda dreta. Intentarà la centrada. Centre. Aquí aquest refús perillós. Si va o no va, quasi l'aprofita Nayox. Ha ficat aquí el peu i ha pogut traure aquí petroli d'aquesta jugada. El grup Nayox sacarà aquest córner. Aquí hi ha una de les últimes jugades que podrem veure amb aquesta primera part. 23 minuts, 2 més l'afegit de l'àrbitre. Sacaran de cantonada, intentaran donar-li, quasi ara, Pentinada d'Antonio, amb tota la puteria del món. L'ha tingut ara Antonio, a veure aquí, pentinant-la cap enrere, però al final la defensa ben col·locada. Sí, és l'únic que pentina l'Antonio, no són les pilotes, Josep. Això ho diu per la pena que porta. Una altra vegada perillós aquesta centrada. Antonio una altra vegada que la recupere. I molt bé perquè José Ramón es faci amb la pilota. Aquí el senyor Valle. Una altra vegada per Antonio. Antonio que entrarà a la centrada. Falta poc, ho saben. I intentaran uns enxamplar la distància i els altres igualar i ficar les taules al marcador. Roberto una altra vegada per Jaume per Roberto, aquí ara triangulant bé, una altra vegada falta d'Antonio a Roberto, que esportivament li demana disculpes. 24. Això està arribant al tram final, 24 ja, un minut més afegit. Roberto que intentava marxar aquí fent una excursió en solitari. I aquesta pelota acaba amb córner. A veure si és l'última de la primera part, per autorecanvis. Això seria un jarro d'aigua freda per les aspiracions del grup Nayox, ja que aquests gols psicològics fan molt i molt i molt mal. Sí, al final diuen que és córner i anava a sacar de banda i no, l'àrbitre li diu que és córner. Ara el sacarà. Mira quin company es pot desmarcar. Intentarà a la closca d'algun company i... Gol olímpic, buscar el gol olímpic. Lo que dia l'Àngel, quasi. Aquí l'ha tingut. Igual ja s'ha complert. Aquí el minut 25, poc faltarà. Perquè així l'àrbitre de l'encontre xiuli aquesta mitja part. Però encara no, Nayox se la remena ara amb línia defensiva. Una altra vegada la té Antonio que l'intenta donar ara. No, encara sí, encara la tenen. Encara la tenen amb línia de mitjos ara. Pressionat. L'àrbitre aquí xiule la falta que s'ha produït al mig del camp. Ja estem aquí. Aquí hi ha partit. Aquí hi ha xitxa. I de la bona. Grup Nayox aquí, igual ja tindrà l'última al mig del camp, intentarà sacar aquesta pelota a la olla, que se dice pel cap d'Antonio. Pues no. Es veu que no venen a passar l'estoneta, Aquí una vegada, potser la intenció sí és, però una vegada inicia el partit, todos quieren ganar, la tensió està en joc i ho acabem d'observar. I s'ha de notar. Els 3 punts al Sarcolen. Aquí ja dèiem que era a l'olla i no, al final ha sigut un tir directe. Aquí volia fer gol olímpic. Em sembla que era complicat i més en porteria de futbol 7. I aquí l'afegit de l'àrbitre i poca cosa més. Al municipal de Gardeny. I tu, i jugues. Aquí estem a la casa del futbol reduït. Aquesta pilota ara que sacarà de porta Marc en Jaume per part de l'autorecanvi Segre. El temps juga a favor d'autorecanvis. I això també ho estan aprofitant i és normal. Són les triquinyueles del futbol.
Aquí intentar aquí un llançament llarg, que quasi ha estat a punt de que el davanter de l'autorecanvi Segre arribés, Està aquí ja igual José Ramón, que arribava una mica forçat, li ha donat amb l'esquerra, i aquesta pilota que es perd i l'àrbitre i l'encontre dona per finalitzada aquesta primera part. Autorecanvi Segre 2, grup Naiox 1. Anirem ara amb una mica de publicitat d'aquí, del karting indoor Alpicat. Good evening. The earth trembles. There's looting, riots. 4 hours left. Farewell. Aquí tornem una altra vegada a restablir no la comunicació visual, però sí la oral. Aquí ara amb canvi de porter pel Quebec de l'Autorecanvi Segre deixarà la porteria Marc perquè es fiqui també el gran Hipo, un altre, sí, un altre també, si diem del Juanma i del senyor Valle, Àngel un altre també, un altre sí, d'aquestos fixes. D'Hipòlit Xissó, que no coneguem tota Lleida, província de Lleida, un mític de Benavent, del futbol lleidatà, vamos, un fenomen com a jugador. Un històric també. Un fenomen. Un fenomen, així ho han dit, un fenomen. Un fenomen que avui hi haurà la circumstància que compartirà camp amb el seu fill, amb el número 7, Hipòlit Xissó, júnior. Pare i fill. Pare i fill, Això és el futbol. Aquí a Lligues Lleida, al territori Lligues Lleida. Ja ha començat aquesta segona part. Aquí, amb pilota controlada, l'equip de l'Autorecanvi Segre. Comentar a tots els espectadors que tot això, aquests partits que estem gravant i els posteriors que gravarem, tots són proves per al tram final de la temporada, on es jugaran les semifinals, les finals, les fases d'ascens pel Campionat d'Espanya, tant de futbol 7 com de futbol sala, és per poder-vos donar màxima qualitat i màxim servei. Si trobeu alguna, estem per això, alguna petita errada, alguna petita d'això, o simplement ens voleu donar un petit consell a través del Facebook o amb els vostres comentaris, ens serveix moltíssim per saber en què podem millorar i en què ja ho estem fent bé. Així que us animem a tots vosaltres a que ens aporteu els vostres comentaris i fer les vostres apreciacions, que de ben segur ens vindran molt bé. Això és de l'Àngela, i és així. La crítica sempre és una oportunitat de millora. Com en aquest partit, grup Naiox 1, Autorecanvi Segre 2. Una altra vegada que Autorecanvi Segre pel seu davanter de Daniel. Daniel que remena, que gira
encara Jaume, una altra vegada. Roberto al mig del camp, aquí l'emperador al mig, per repartir joc, intentant aquí i al final li ha sortit i ara per damunt de la porteria de Hacha. Aquí estem ja 2 minutets d'aquesta segona part. Gran partit que ens estan oferint aquests dos grans equips. Pilota en línia defensiva pel grup Nayox. Una vegada amb banda dreta ara, qui intentarà donar-li a Jordi que intentarà una articulació ràpida i pel terra. Ara mateix estem en una fase de partit en què un gol d'autorecanvis sentenciaria, obligaria a Nayox a sortir a la desesperada. Oh, molt bé, córner, sí senyor. I el que dèiem, un gol d'autorecanvis forçaria molt la màquina, hauria obligat els de Nayox, i un gol de Nayox, pues, ¿qué vamos a decir, no? Se començaria ja el partit de zero i ja seria una lucha de poderes. Esto es Juego de Tronos, una lucha de poder. Aquí aquesta centrada, aquí intentarà. Aquí Brunel que intentava amb cama dreta. Pilota per David, però aquest és perd, salva per David. Habitual de persona, no, al final la Chafe intenta marxar de la pressió dels dos rivals. Bons jugadors aquests dos germans, aquests dos germans de Nayox. Perquè Antonio amb el pit la controli, però aquest no pot, és un 2 contra 1. Contracop ràpid, porta ara per Dani. Dani que li pot donar al mig, sigue el Oh, jugón, jugadón, sí senyor, ens acaben de donar una classe magistral de com es porta un contraatac, sí senyor. Aquí el contracop que ha portat l'autorecanvi Segre. Aquí el número 9, en Daniel, que li ha donat aquesta jugada de franca per Adrián, que sol ha tingut que empentar-la i cap a dintre. I comença la segona part com la primera. Gol a l'inici d'aquesta segona part. Aquesta vegada va poder marcar ofensivament el grup Nayox, però és això, la segona part com la primera, amb gol d'autorecanvis als primers minuts, 4 minuts, i ja tenim el primer gol de la segona part. Altra vegada, autorecanvi Segre, pilota per 3 quarts, intentarà la centrada al final, i volia deixar a Daniel que perda aquesta pilota perquè Antoni intenti muntar el contracop, però no ha estat possible, ja que això ha acabat amb falta. I aquí és més que la tensió, una altra vegada aquí. Tothom aquí vol guanyar, tothom intenta traure rèdit de les seves armes. Pues tal com dèiem abans, igual que parlàvem que per part d'autorecanvis tenim un pare i un fill, no? Jugant i compartint camp, per part de Nayox tenim dos germans, no? Com són els germans Jouet, que són dos grans jugadors i que és un joc en família, no? I on això, a Lliga Lleida, la casa del futbol reduït. Aquesta entrada era interessant, però això acaba a mans de Ico. Aquí el gran porter de Benavent. Ico que li dona ja al seu company, intentava aquí Roberno, al final serà Dani, que està la maqueta Sèric, Dani que va per la dreta, intentarà obrir amb bon criteri, el que passa que este li escapa una miqueta llarga, no sortirà aquesta pilota, al final podran refusar-la, i aquí Jordi Cañas l'ha refusat ben perseguida el jugador d'autorecanvi Segre, no deixar-la de sortir d'aquesta pilota de banda. Molt bé, està autorecanvis, s'ha pogut fer una lectura amb el marcador a favor de 2-0 del partit, té molt clar el que ha de fer, com ho ha de fer, i així ho estem veient. Atenció, ara... Que bé, Achalan des del suelo. S'ha volgut agradar
Oh, pues si una era buena estació, mejor. Quasi, però ja està anul·lada per l'àrbitre. Aquest xut ja no valia. Havia anul·lat l'àrbitre la jugada, ja que havia xiulat una falta a favor de la defensa del grup Nalloc. Però aquí s'ha hagut d'adornar, s'ha hagut d'adornar aquí amb un toc d'esperó i no ha pogut ser. Beach aquí refusant al portó de balonmano. Molt bé ara aquí també el contracop, ràpid el torcanvi Segre, el que deia l'Àngel, està sabent llegir molt bé aquí el partit. Aquí el dorsal número 2 que intentava ara, però no. Jaume que retrase, que diu que calma, que aquí encara falta molta xitxa que cortar. Sí, aquest autorecanvis intercanvia experiència de jugadors amb joventut, no? I es nota moltíssim en els moments que s'ha de donar temps al partit, se li dona, però vamos a ataque Nayox, el juguet, ahí va Ipo, molt bé Ipo, com sabia el que tenia que fer, i fer decidir ràpid al jugador al davanter i prendre la decisió menys acertada, i gran parada d'Ipo que l'ha desviat a fora. Salva que ha tingut Àngel, Salva que ha tingut el segon gol de l'Unayo. Aquí està la taula classificatòria amb aquest marcador. El torcanvi Segre posaria de la vuitena a la 6ª posició. Una victòria, 3 llocs a la taula classificatòria. Una altra vegada Roberto que intentava deixar-li pel seu company. Continua Jordi, a trancas i barranques, però encara... Molt bé, molt bé. Oh, golazo, golazo. Gol de David Huguet, Jordi Huguet per David Huguet, i aquest ja fusella i le trau les teranyines a la porteria defensada per Ivo. Quin golàs, Àngel, quin golàs. Germans Huguet, jo me lo guiso, jo me lo como, s'han cuinat aquest gol i així estem, un partit boníssim de contraatac, uns a contraatac, els altres intenció de recuperar desavantatge al marcador i gran partit estem veient. Impressionant aquest gol de un dels germans Huguet, d'en David. Aquí una altra vegada. Ara pressionarà una miqueta. Aquesta pressió és bona de Jordi Eduard, que intentaven aquí pressionar, però al final la defensa d'autorecanvi Segre, que pot sortir amb la pilota controlada. Solen de mitjos per Daniel que l'obre a banda dreta perquè pugi el seu company. Altra vegada per Daniel que la té, Daniel que la remena, se'n va d'un, se'n va de dos, li dona a darrere, aquí pot haver una gran ocasió, refusada per dos cops, dos rebots. I aquí Antonio que arriba des de darrere per, amb tasques defensives, ajudar els seus companys que estan amb seriosos apuros. I aquesta pilota que acaba per la línia de fons i es corren a favor dels torrecanvis, que ja la centraran, lluitaran aquí amb el cap, no ha pogut arribar el jugador i serà banda a favor del grup Nallocs. Una altra vegada amb línia defensiva el grup Nenes amb la pilota als peus, ara per intentar igualar aquest marcador. 2-3, grup Nallocs 2, autorecanvi Segres 3, aquí al Municipal de Gardeny, aquí a la casa del futbol reduït. Una altra vegada que la remena Enric pel seu company Aleix que, que bé s'ha anat ara aquí no però deixa Daniel, no deixa el jugador. Molt bé, Hacha, molt bé. Havien fet silenci perquè si Lorenzo en aquesta ocasió podia encara ficar una mica més de terra pel mig, però no. Bona parada d'Hacha aquí, Àngel. Sí, que no li haguem de recordar a l'hora del bocadillo després a sopar Lorenzo d'aquesta oportunitat que ha tingut. L'altre dia ja van fer, quan van fer el partit d'ahir, ja va haver una jugada que després la van recordar al final del partit i aquesta pot ser crucial. Corner sacat per Roberto, tancat a les mans de Hacha, molt bé i molt segur, que ja li dona el seu company. Salva una altra vegada per Antonio banda dreta, que l'intenta donar ara perquè pugui acabar aquesta jugada, no. Molt bé ara
resguardada la defensa de l'autorecanvis, i aquesta pilota que es perd per línia de banda. Ja han sacat, perden aquesta pilota, falta i amonestació al dorsal número 15 del grup Nayox a Enric Vilalta per aquesta falta tàctica on Roberto volia marxar cara a gol, cara a barraca, i això no, falta per aturar aquest perillós contracop. Minut 12 ja. Que ràpid se m'està passant aquesta segona part, Àngel. Sí, això va i va, estem ficats en el partit i és que està emocionant, Molt emocionant, Tots els partits que estem fent ara per l'streaming de Lligues Lleida estan resultant ser dels més emocionants. Hi ha partidassos com aquest. Home, para una vez que salen en la tele, ¿no? Que salgan guapos. I que ho faiguen bé. Això mateix. Recuperació d'autorecanvi Segre amb línia de 3/4. La torna el que va Roberto que l'aixeca pel seu company, però no, aquesta és interceptada per un dels germans Huguet, que obre banda per Salva que ara dobla una altra vegada el pulmó David. A més són dos pulmons aquests germans, Sí, tant David com Jordi, dos pulmons al mig del camp. Aguantaran tot el que quede, els 15 minuts que queden? Aquesta és la gran pregunta. Això és la pregunta del millón. Aguantaran la pressió alta que ara està fent el grup Nayox. Una altra vegada Jordi, que intenta marxar del seu rival, es safa molt bé. 1, 2, es fa, intenta ara centrar, aquí pot estar l'empat, la igualada, no, ben refusada per la defensa, aquí ara numantina, diríem, de l'autorecanvi Segre. Atura el partit, ha rebut un cop al xoque el jugador d'autorecanvis. Ha set aquí una jugada fortuita, gajes del oficio que se dicen. Aquí estem, Municipal de Gardeny, a la casa del futbol reduït al territori Lligues Lleida, i tu hi jugues. Bona aquí ocasió, ara ha parat l'àrbitre l'encontre per aquesta topada que han tingut dos jugadors i sembla que s'han fet mal. Sembla que ara el jugador del Nayox ha rebut la trompada. Sí, al terra l'han picat cap amb cap. Al terra l'estan atenent, com això també. Agüita milagrosa. Amb tota esportivitat. Després el gin tònic segur que els hi entra millor. Aquí ara el joc aturat. Municipal de Gardeny. Quan portem... Recupera bé el jugador, tots tranquils. Quan portem quasi 15 minuts d'aquesta segona part. Sí, ja veig que com Púgil se levanta, no han comptat fins a 10, no ha fet falta, i el jugador, si no veig malament, David Huguet, que recupera d'aquesta forta topada. Amb molta esportivitat ara la trauen i serà banda pel grup Nayox. Aquí grup Nayox ara intentant aprofundir per David, per Antonio. Antonio ara que li dona. Això serà falta. Aquesta ha sonat. Arriba tal el jugador de Nayox i porta espinilla, ho hem sentit, que porta espinilleres. Menys mal que porta aquestes canelleres. Això és l'atenció, Aquí intentant igualar el partit uns, marxar amb un golet més dels altres. 10 minutets ens queda per saber com acabarà això. I aquí, amb aquest resultat, el farolillo rojo passaria a ser el gran Lleida Ester. Una altra vegada Hacha, que li dona per Salva. Salva, que intenta una altra vegada per Eduard. Eduard, que la pot tindre. Molt bé ara la defensa. S'ha creuat meravellosament bé ara el centre d'autorecanvi Segre per refusar aquesta jugada perillosa. Ara Eduard per Jordi, intenta veure, un rebot dos, que justo ha ido eso, quasi en pròpia porta, quasi Jaume ara sense voler, no se l'esperava, i amb la punteta Rosan a córner. Quin perill portar això, s'ha enverinat aquesta pilota.
Sacada de córner. Ara buscaran l'alçada dels seus... Oi, aquí al segon pal. L'ha tingut Àngel. La defensa d'autorecanvis està de sol. Estava aquí solet al segon pal el jugador del grup Nayox. Més de 1,80 m per haver-lo vist, No ha pogut rematar en Requiralta dintre, però ha estat a punt, a puntet del tercer. No es poden despistar que la defensa de l'autorecanvis, ja ho ha vist. Són molt perillosos, està la pilota aturada com amb jugada estàtica. Ara intentarà treure-li la pilota molt bé. El defensa de l'autorecanvis traient aquesta pilota perillosa perquè li pressionaven molt bé un 3 contra 1. Això és un 3 contra 1. Ui, que bé ara, que bé ha arribat, però potser pot arribar. Mare de Déu, senyor. Avui li han de pagar aquest sopar a la Chalanda Basso, els jugadors, els seus companys li han de pagar el sopar. Aquí Hacha sacando la hacha de guerra i dient, que aquí estic jo, que podeu atacar. I Jaume que l'ha tingut, aquí, ui, gol olímpic, intentava ara al travesser, una altra vegada que la centraven, Salva que s'intentarà quedar per Jordi que intentava ara aprofundir per... No te la pots jugar aquí. No, ara això segueix ara. Em pensava que l'àrbitre repetaria la falta, però no. Amb bon criteri inicial de l'avantatge, Jaume que l'aixeca. Ha fet fortuït al intentar aturar-lo. El jugador d'autorecanvi s'ha intentat treure'l del damunt i ha set fortuit. I ha set aquí una jugada fortuita, com diu l'Àngel. Una altra vegada ara, falta a favor del Nayox. Falta a favor dels de blau, de los azulones. Una altra vegada, Jordi per Salva. Salva que intenta aquesta vegada controlar. No, era Salva una altra vegada. El que es fa amb l'esfèric. Intentarà obrir, que bé, pot arribar aquí l'empat. Que bé, Hipo, Antonito que l'ha tingut, però que bé, Hipo. Si en una porteria a Chalanda Basso va estar mantenint viu el seu equip, en l'altre Hipo està mantenint les poques ocasions clares de gol. Quasi 19 minuts, Àngel, quasi 19 minuts. I això segueix amb l'emocionant resultat de grup Nayox 2, Autorecanvi Segre 3, i amb oportunitats a les dues bandes, a les dues porteries. Aquí xut-ras perquè Antonio aquí aigua, ara que pot ser perillosa, sí la pot tenir, però molt bé replegat ara de moment la defensa, fa una croqueta de dos, que bé se l'emporta, l'ha xafat però al final ben replegada la defensa aquí amb el número 15 del grup Nayox, Enric Vilalta, que ha baixat bé amb tasques defensives per ajudar el seu company. Ja la torna a tindre ara amb banda esquerra del seu atac. Aquí intentava ara un centre xut i molt segur. Està molt interessant això, Àngel. Els últims minuts seran de puro infarto. Una altra vegada recupera amb línies de mitjos, però la torna a perdre d'una forma ràpida. És una miqueta aquí al desgavell perquè tothom vol arribar ràpid a l'àrea per fer el gol. Uns per que el marcador no se'ls en vagi, els altres per igualar aquest emocionant encontre. Aquí mà a mà amb el defensa davanter, aquest se'l fa, intentarà ara, pot tindre ocasió, xut potent, però que es perd per damunt de la porteria d'Hacha, en aquest cas el número 15 d'Autorecanvi Segre era el que provava aquesta pilota, no, el número 11 era el número 11, Juan Carlos. Una altra vegada que la recupera la defensa, intentava ara una passa en profunditat, una altra vegada Juan Carlos que la recupera al mig del camp, se'n va molt bé del seu rival, i ara falta, s'ha marxat Put de la marxada de la primera, no de la segona. Àngel, emociona a tope això. Això s'acaba, Això s'acaba, però encara queda emoció, encara queda. Portem 21 minuts, quasi 21, més l'afegit. Amb aquesta segona part ha hagut aquí la topada amb l'àrea de l'Autorecanvi Segre, que igual fa que allargui una miqueta el partit de l'àrbitre de l'encontre, en Daniel Caberizo. Xut, que refusa la tanca. En aquest cas, si no he vist malament, era Chávez el que refusava aquesta pilota. Córner per l'Autorecanvi Segre, sacada de cantonada. Pocs minuts per a la finalització d'aquest emocionant encontre aquí a l'streaming de Lligues Lleida.
ja la té. Oh! Gol, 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 gol! I gol, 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 gol de l'autorecanvi Segre. El quart a la compte particular d'avui els nois de Taronja. I ara sí que li compliquen molt la vida al grup Nayox. Lo tenen jodido, jodido. Això és, Aquest seria igual el qualificatiu perfecte. Ho tenen fotut, però no rendiran, Aquestos de azul no se van a rendir i a falta de, 3 minuts més l'afegit intentaran igualar. Ui, aquest xut ara picat que li ha sortit a Eduard. Necessiten a la desesperada a Nayox fer un gol per tornar a entrar al partit, perquè si no això s'anirà arrofredant. Aquí, intentaran obrir les aigües, però ja els hi fica també difícil aquesta defensa ben organitzada ara de l'autorecanvi Segre, que toque amb bon criteri la pilota amb línia de mitjos perquè la rebi una altra vegada Juan Carlos que la canvia en banda dreta una altra vegada, la perden, poden sortir al contracop 3-2, però aquí Jaume amb qualitat, marxa d'un i pot recuperar aquesta pilota que la dona per Roberto una altra vegada per Juan Carlos que la té, intentarà el xut ben refusada aquí per Jordi i aquesta pilota es perdrà per... jugades, autorecanvis, no es pot permetre que per una errada els agafen amb una contra i els hi tornen a donar vida. Línia de fons, però estan atacant, 23 minuts però ataquen, mira ara, corren a favor seu. O sigui, no s'han replegat, han dit no. Així com Cruyff, defienda con la pelota. Pues aquí estem, ara és entrada, intenta veure aquí rematar Juan Carlos, no ha estat possible. Una altra vegada, bona provada, ui! Quasi, ara... aquesta pilota d'en Jaume que ha sortit desviada pel pal esquerre de la porteria compromès de pelatge. Pocs minuts falten per a finalitzar aquest partit aquí a territori Lligues Lleida i tu hi jugues. Ara aquesta pilota que la lluitarà Salva, al final sí, es fa per Chávez una altra vegada que intentarà donar-la per Antonio al mig del camp, ja amb línia medular, una altra vegada per Salva aquí a banda dreta, molt bé ara aquí la defensa, ben organitzada, però Jordi la recupera pel grup Nayox, Jordi que mira si algun company s'ha desmarcat, intentarà donar-li a Salva una altra vegada a la dreta, no li ha arribat, però el refús per Eduard, aquí Jordi pensava que havia... Pal maniquí. Ha vist una sombra allí blava i ha dit a por ese voy, però no. Pa que toque balón Ramonet. Però no, el Ramonet ara estava aquí a la banqueta viéndolas venir. Això s'acaba. Aquí ja cada vegada falta menys al Municipal de Gardeny. 24 minuts que ara que es compleixen. 24 minuts d'aquest emocionant partit. I de moment aquí 4-2 pels de Taronja. Recupera el grup Nayox. Ja sona de 3/4. Falta. Ben feta aquesta falta. Podia ser perillosa aquesta internada per banda esquerra. La falteta. I ens repleguem. Abans de finalitzar aquest partit volem donar i saludar amb un dels nostres hooligans que ens segueix tots els partits i que està encantat amb la nostra forma de retransmetre. Àlex, des d'aquí, des del terreny de joc, volem donar-te les gràcies per partit a partit, seguir-nos i convidar-te a seguir fent-ho. Convidar-ho i ens convidem a seguir tots. I això s'acaba. Això s'ha acabat. L'encontre. Grup Nayox 2, autorecanvi Segre 4 que surt d'aquest farolillo rojo que ocupava fins al dia d'avui. I aquí ha estat, Àngel, aquest gran partit que ens han ofert aquests dos bons equips. Aquí la valoració del partit és que perquè autorecanvis guanyo tiene que venir el Presi a verlos. Pues això ha sigut aquí amb el president Àngel i amb tota la gent de Lligues Lleida. Aquí us deixem aquesta setmana. Gràcies per la vostra paciència, gràcies per visionar-nos i fins la setmana propera. Bona nit a tothom.